aquest dossier és la darrera activitat de l'assignatura Adquisició i aprenentatge de la llengua catalana. Em vaig matricular en aquesta assignatura amb molta il·lusió. Il·lusió que no he perdut, sinó ben al contrari. Ha anat augmentant durant aquests mesos. Aquest dossier recull les reflexions i impressions que he anat assolint durant aquest semestre. Aquestes reflexions són fruit del treball, de l'estudi i de l'anàlisi del meu procés d'aprenentatge. Vull dir que el que m'ha sorprès més de l'assignatura és la quantitat d'eines TIC que hem emprat, com el blog, wiki o webquesta. L'ús d'aquestes eines implica l'aparició de nous entorns d'aprenentatge, basats en la col·laboració i en el treball en grup, on tots junts hem desenvolupat un treball autònom i actiu i ens hem convertit en els autèntics protagonistes del nostre aprenentatge. Un altre aspecte a destacar és la manera d'encarar les activitats. És a dir, pens que a les primeres activitats hem après la part més teòrica de la matèria i, en canvi, les altres activitats són més pràctiques i pensades més en la programació que haurem d'elaborar com a docents. Evidentment, ens sembla coherent començar amb els aspectes més teòrics on ens hem centrat en els principis metodològics i amb els conceptes fonamentals que han de tenir present a l'hora de dur a terme un procés d'ensenyament i aprenentatge de qualsevol llengua, i especialment del català. A mode d'exemple, els conceptes que han treballat són l'aprenentatge significatiu, l'aprenentatge cooperatiu, el rol del professor, enfocament per tasques, la diversitat a les aules. Tots plegats m'han ajudat a relacionar coneixements que ja coneixia amb conceptes i mètodes més nous que he anat adquirint al llarg de l'assignatura. Tots aquests termes m'han fet considerar que són essencials a l'hora de programar una seqüència didàctica. Un altre dels temes que més m'ha cridat l'atenció i despertat la curiositat és el concepte de motivació. La motivació és clau en tot el procés d'aprenentatge de l'alumne i un dels factors que està estretament lligat a l'èxit de l'aprenentatge. La motivació és la combinació de factors com l'esforç, el desig d'aprendre, la satisfacció i l'actitud de l'aprenent cap a l'aprenentatge. Per tant, serà indispensable motivar els alumnes durant tot el procés. La motivació sempre s'ha definit partint de dos binomis, intrínseca, extrínseca i instrumental integradora. Resulta obvi que la motivació que ens interessa com a docents és l'integradora, ja que l'aprenent es comunica i s'integra activament en la llengua. Realment, amb aquesta motivació, l'estudiant aprèn la llengua perquè li interessa, és a dir, s'esforça per aprendre perquè té un desig de fer-ho. Un altre aspecte que tindré en compte com a docent és la incorporació del treball per projectes o tasques, ja que possibilita que els estudiants aprenguin segons les seves capacitats i els seus interessos i, per tant, estan més motivats i amb ganes d'aprendre. També amb aquesta metodologia, els aprenentatges són significatius i funcionals. Aquest mètode possibilita que l'alumne decideixi què vol aprendre, quan i de quina manera. Tampoc ens hem d'oblidar de l'avaluació, que és un dels ítems més importants de la seqüència didàctica. Tinc present que l'avaluació ha de ser pràctica, realista, coherent i probable. També hem treballat que avaluar és un terme que va més enllà de la simple valoració. Tindré en compte que la rúbrica i el portafoli són unes eines pràctiques per avaluar. Com ja he comentat a l'inici, hem fet moltes activitats en equip i generalment aquest tipus d'activitats aporten coses positives, com aprendre dels altres i aprendre amb els altres. Finalment, per acabar, vull donar les gràcies a la Carme per la seva atenció i a les companyes que he tingut la sort de formar equip.